Per tu, que t'alçaves cada dia quan el sol encara dormia. Per tu, que vas donar treball quan la crisi li va llevar als altres. Per tu, que et vas fer un lloc en un ofici en el qual et deien que no encaixaves. Per tu, perquè ningú t'ha de dir el que és passar fred i calor. Per tu, que corries del magatzem a casa i de casa al magatzem per a cuidar a la família. Per tu, que sempre vas portar un sou digne a casa. Per tots vosaltres, que haveu cuidat de la nostra terra i la nostra tradició. Tornem.